Hola i benvinguts als nostres vídeos informatius sobre instal·lacions compartides. En aquest cas, els veïns que inicialment han aprovat, signat i pagat la instal·lació són que tenen l'última paraula. S'hauria de fer una junta extraordinària per decidir-ho i en cas d'aprovació s'hauria d'acordar l'import de l'aportació econòmica i els veïns haurien de cedir una petita part del seu percentatge de repartiment. Nosaltres agregarem el seu 9 cubs a la instal·lació i hauríem d'esperar que la distribuïdora aprovi aquesta modificació perquè pugui començar a gaudir de la bonificació a la factura de la llum. També hi ha comunitats que el que fan és que l'últim que s'hi adhereix pagui l'ampliació de la instal·lació, ja que els veïns no volen baixar el seu coeficient de repartiment i, per tant, s'ha d'augmentar la potència instal·lada. Heu de comptar amb el pagament de l'ICIO, llicència d'obres, que en alguns casos està bonificat fins al 95%, així com també la taxa de la Generalitat de Catalunya per l'emissió dels corresponents certificats de legalització. Disposem d'un servei preventiu i correctiu de manteniment que en cap cas és obligatori. Si algun dia fos necessari, el nostre servei tècnic podria fer-vos un pressupost depenent de les feines a fer. Segueix-nos per descobrir més detalls sobre l'energia solar.